Bé, doncs avui nosaltres celebrem, Espais de la Garrotxa celebra la festa d'inici de curs. És el primer any que ho fem d'aquesta manera, amb una cercavila, acampada, i el que hem organitzat doncs és això, una cercavila que ha anat des de la plaça Major fins aquí al Firal. Aquí, com podeu veure, doncs ja s'ha acabat, i hem comptat amb els tric-trac, amb els dum-dum, amb els trencabaquetes del pont, amb els gegants de Mas Bernat i Sant Cristòfol, amb els de la Caixa i amb els de Sant Francesc. Agrair a tota aquesta gent que ha fet possible la cercavila, i ara nosaltres hem fet la guerra de papers i aquesta nit dormirem a la plaça de Toros, que és on tenim acampades totes les tendes, i l'endemà al matí anirem a Sant Francesc, al cràter, per fer una mica d'excursió, estirar les cames, i al migdia una rossada amb tots els nens, pares, monitors i gent d'Esplais de la Garrotxa. Esplais de la Garrotxa és una entitat sense ànim de lucre que es dedica a l'educació en el lleure, i actualment tenim gamosinos, joves gamosinos, petardos, que és per nens de 3 a 5 anys, la capsa, salanites i l'esplai diari Garbuix. És el primer any que hem volgut doncs obrir-nos més. Altres anys fèiem gincanes pel centre d'Olot, però creiem que no teníem prou participació de la gent de fora de l'entitat, i amb una cercavila i amb una acampada a la ciutat mateix doncs hem buscat això, obrir-nos a la gent de fora de l'entitat i que la ciutat ens vegi i coneixi qui és doncs Espais de la Garrotxa. I una acampada també és una de les activitats que nosaltres fem, i aquesta vegada fer-la a la plaça de Braus el que volem és fer-la visible a tota la ciutat.